a la biblioteca les recomanacions és un aspecte molt important, perquè anem saltant d'un llibre a l'altre. Nosaltres aquí, en aquest canal de YouTube, farem un canal de recomanacions. Per això seria interessant que ens enviéssiu les vostres de recomanacions, també. Ens podíeu enviar un vídeo petitet amb el llibre que us hagi agradat i el penjarem aquí. Mentrestant, ho anirem fent nosaltres. Jo, per la meva part, us recomano aquest llibre de la Clarice Lispector, es titula Restes de Carnaval i és la primera antologia dels seus contes que està traduïda al català. És una autora fascinant i a mi brasilenya. El conte que més m'agrada d'ella es titula Tanta docilitat i comença així. Doncs l'hora fosca, potser la més fosca, en ple dia, va precedir aquesta cosa que ni tan sols vull intentar definir. En ple dia era fosc i aquesta cosa que no vull encara definir és una llum tranquil·la dins meu i l'anomenaríem alegria, alegria dòcil. Estic una mica desorientada, com si m'haguessin llevat un cor i al seu lloc hi hagués Clarice Lispector. Us deixo aquí.